Encaixada de mans amb el barcelonisme. El president José Montilla ha rebut avui al Palau de la Generalitat el nou president del Futbol Club Barcelona, Sandro Rosell. Una visita formal a la institució catalana que el cap de l'executiu ha definit com un gest deferent i de cortesia que diu molt del Barça. Després d'una reunió privada al despatx del president, Montilla s'ha dirigit a la sala Torres Garcia per conèixer els membres de la nova junta directiva del Futbol Club Barcelona. El president Montilla ha celebrat l'afirmació de Rosell en dir que vol ser president de tots els socis del club. I si em permeten la comparació, de la mateixa manera que penso que Catalunya és un país massa plural, per ser només d'una força. El barcelonisme és un bé massa preuat, també com per permetre's el luxe d'associar-lo en excés a determinats posicionaments extraesportius que poden arribar a generar incomoditats o recels en una massa social formidable. La visita ha acabat amb una fotografia de família al pati dels Tarongers, un retrat del barcelonisme presidit pel cap del govern català.